Hola a totes i tots. Anem a donar començament a l'últim projecte del curs. Aquest consisteix en fer un diari gràfico-visual de totes aquestes emocions, sensacions, inclús pensaments que ens han vingut al cap aquestes setmanes de confinament. Per tal de començar, hem de tindre a mà làmines o inclús cartolines. Si no en tenim, podem fer servir un full. El que passa és que com anem a treballar amb tinta, el millor és que aquest siga un poc grosset per a que absorbisca millor. Una vegada ja tinc seleccionat el full o làmina, el que anem a fer és doblar-lo per la meitat 3 voltes. Esta seria la segona. I per últim, la tercera. Recordeu que per a poder doblar bé els papers cal tindre 2 punts de suport. Bé, per a què fem això? Perquè el que volem és dividir en 8 parts la nostra làmina. Retallarem cadascuna d'aquestes xicotetes parts i en elles el que farem és una emoció distinta o un pensament distint. Una vegada ja tenim retallades aquestes xicotetes parts de la nostra làmina, anem a donar començament a els primers esbossos. Per què he decidit que utilitzeu aquest format? Perquè crec que a l'hora d'enfrontar-vos a làmines més grans vos agobieu una miqueta més i penseu que heu de fer molta feina, que tal vegada no sabreu si ho acabareu. Aleshores he pensat reduir el tamany per a que per a vosaltres siga més fàcil representar en qüestió qualsevol sentiment o emoció que haveu experimentat. I com hem d'intervindre? Bé, si recordeu, a les últimes sessions estaguerem veient exercicis de línia contínua. Què vol dir això? Que quan jo posi en contacte el meu retolador o llapis o bolígraf en la làmina, ja no puc tornar a alçar-lo fins que acabi el dibuix. Per exemple, anem a imaginar que jo he experimentat una situació d'avorriment. Bé, doncs jo vaig començar, per exemple, per l'ull dret. L'ull dret, la cella, així tindria el nas, però així tindria una boca enorme perquè estic realment avorrida. I ja no ho suporte més, necessite eixir d'ací. Bé, per què? Perquè quan utilitzem la línia contínua, realment hem de ser molt conscients dels moviments que fem a la mà. I els resultats són molt més expressius que quan intentem fer una figura realista o que represente la realitat de forma molt fidel. Una vegada ja tenim el nostre dibuix, podem intervindre i augmentar la seva expressivitat afegint tintes de color. Qui disposa a casa de pincells amb dipòsit d'aigua, genial. Qui no, segur que té algun pinzell d'aquarel·les o de tèmperes dels que demanarem a principi de curs, així que no hi ha cap problema. I què podem fer? Doncs, per exemple, a mi m'encanta el color negre. Jo he triat el color negre perquè em sembla que reforça aquesta sensació que he tingut d'avorriment en alguns moments d'aquest confinament. Si vull destacar el sentiment en qüestió, podria escriure'l. Per exemple, escrivint així. Si recordeu les sessions de lettering, quan pujàvem és línia fina, però quan baixem és grossa.
Doncs com aquesta proposta que he fet així, n'he fet d'altres, com per exemple seria un moment en el que realment em vaig cabrejar en aules perquè havia perdut totes les notes que us havia posat. Es va quedar penjada a la plataforma i jo pensava que les havia guardat i no es quedaren guardades. Altre en el que he agafat la meva guitarra i m'he unit al grup de la meva família cantant Resistiré. Altres en el que he dit, per què no? Ja està bé. Vaig a dedicar el temps a aquelles coses que m'agrada, no puc estar amargant-me sempre. Avui llegiré. O les meves sessions de ioga, o el mirar per la finestra i veure que plou i no deixa de ploure. En fi, són algunes de les idees que vos done, però que no teniu per què fer aquestes. En respecte al color, a mi m'agrada el negre personalment, però vosaltres podeu elegir el que més vos agrada a cadascun de vosaltres. Inclús a cada una de les emocions donar-li un color distint. El que sí que vaig a valorar molt és que utilitzeu la línia contínua en els dibuixos. Vinga, un abraç a tots. Cuideu-vos.